Farem una entrevista a la Carme Parera i Rodríguez, que és l'escriptora del Meu marit es posa faldilles. Sentiu-vos lliures, totes les persones que esteu aquí escoltant, de participar en qualsevol moment, de fer preguntes, dubtes o el que sigui en qualsevol moment. Aixequeu la mà, ens ho feu saber. M'agradaria començar, Carme, preguntant-te com et va ajudar el fet d'escriure aquest llibre. Hola, em sentiu bé? Sí. Doncs mira, aquest llibre en realitat és el resultat de tota una experiència vital que va durar uns quants anys, que va ser el fet de que el meu marit en l'any 2008 un dia em va donar la notícia de que a ell li agradava posar-se roba femenina, el que entenem és vestits i roba interior, sentir-se més còmode d'aquesta manera. I es va identificar en aquell moment com una persona crossdresser, perquè jo no sabia exactament això que volia dir. En aquell moment estem parlant de l'any 2008, que encara ara és un tema no massa conegut. Però en aquell moment no hi havia pràcticament res informatiu, no havia llibres, no havia documentals, no havia res, i aleshores no sabíem massa bé tot això quin procés faria. Aleshores a mi em va resultar que em va produir com un xoc, no? Llavors què vaig fer? Doncs moltes vegades, quan no sabia amb qui parlar-ne, ni què explicar, ni què fer, vaig agafar unes llibretes i vaig començar a escriure. Vaig escriure les meves experiències, el que sentia, com em sentia, què feia, com reaccionava, com em contestava, què podia jo fer, què m'anava bé i què no m'anava bé. I això es va quedar guardat en un calaix durant bastant de temps. I a partir d'una tesi doctoral d'una noia que és antropòloga que va venir a entrevistar a persones del col·lectiu del món del transvestisme, del crossdresser i de la transsexualitat, que volia fer una tesi doctoral sobre aquest tema, concretament el travestisme en el segle XX a Catalunya, doncs me les va demanar i va recollir-les i d'aquí va treure idees per a aquest documental, un documental que es diu On Fem, que també es va passar per la TV3 l'any 2018, a l'octubre, i el va veure moltíssima gent. I a partir d'aquí recordo quan ella va llegir-ho em va dir, home, en algun moment això estaria bé que ho convertissis en un llibre. I així va ser. Quan ja vaig tenir l'oportunitat d'haver-ho processat, entès i poder-ho explicar, va ser quan li vaig donar forma, vaig buscar la manera d'editar-ho i es va editar justament, el vaig revisar i el vaig tancar i revisar quan va venir la pandèmia. Per tant, vol dir que va ser un moment difícil on tot es feia online i va quedar com pendent les presentacions personals i poder fer això que estem ara. I ara és el moment en el que hem retomat aquesta parcel·la. És a dir, que en realitat no és que jo em posés a escriure i anés fent una escriptura, sinó que vaig recollir totes unes experiències viscudes escrites i li vam donar format perquè la gent pogués entendre de què estem parlant. Molt bé. I Francesc, què et va portar a confessar-li a la Carme que t'agradava vestir-te de dona? Encara no ho sé. En part va ser perquè sempre he considerat que la Carme és molt oberta, diguem-ho així, en aquest sentit. Que em podria, no sé si dir entendre, comprendre, acceptar-me, no ho sé exactament, però va ser això el que em va decidir i el convenciment meu de que jo no estava fent res dolent. O sigui, és allò de, podríem dir, un començament d'empoderament. És a dir, a veure, jo estic fent això, però ja està. Per què? El per què a vegades també, penso el per què i dic que no hi ha per què, que soc així, ja està. No em posaré a buscar, no? Però va ser bàsicament per aquests dos fets, no? El convenciment de que jo era com era, de que jo soc com soc i de que jo ho podria entendre, acceptar, assumir, podem dir moltes maneres. Ve la pregunta, com va reaccionar la Carme quan el Francesc li va fer aquesta confessió? Home, a mi va caure una dutxa freda al damunt. És que no sabia què m'estava dient ni què volia això. ni on arribaria ni què passaria. Clar, el primer que t'agafa és ganes de dir,
Bueno, doncs mira, no sé si és una dona o vol ser una dona, perquè el nostre imaginari i el nostre cap sempre se'n va als referents que coneixes. Jo no coneixia cap referent d'anada i tornada, excepte el món del cabaret, del travestisme, va venir al cap el Pawlowski, personatges d'aquest tipus, que jo era com excèntric per mi. No sabia molt bé de què estàvem parlant. I la por, molta por, perquè quina vergonya, i com ho farem, i què dirà la gent, no? I això em va costar molt. Jo vaig perdre la veu durant un curs sencer, i dic un curs perquè treballo, bueno, ara ja m'he jubilat, qual cosa vol dir que també tinc temps de poder fer això, però jo vaig estar un any sencer de baixa perquè la meva veu va marxar del tot, vaig quedar fònica del tot, i sempre dic que em vaig quedar fònica perquè no sabia ni què dir ni com dir-ho. Vaig haver de fer foniatria, recuperar, i això em va donar també temps. I el temps és el que et permet, a poc, integrar, respirar, processar, conèixer-te millor i en un moment determinat prendre una decisió, que podia ser o fujo, ens separem, te'n vas i ja t'ho faràs, que era la més còmoda, la que em venia molt bé al cap, però l'endemà era no, jo amb això de fer alguna cosa. Suposo que el fet de treballar de docent tants anys i agradar-me les persones, la diversitat, sempre he treballat amb molta diversitat humana, en escoles on hi ha hagut molta diversitat, m'atreia saber-ne més, què passa amb això? Això és una malaltia, hi ha molta gent que és així, és normal, quanta gent hi ha, i què passa en els altres llocs amb això? Què passa? Que vivim en un país que fins als anys 70 hi havia una llei de perillositat, et tancaven a la presó si anaves així pel carrer. Llavors, clar, la gent no es pot expressar. Jo crec que per col·lectiu la família és molt important, que t'apoyi, perquè jo crec que és el camí més fàcil, no? No sé si la teva família ho ha acceptat, ho ha portat bé. Sí, la família més directa, allà teniu una foto, que estem la família pròpia, les nostres filles i nosaltres. Les filles des del primer moment, diguem que, bueno, quan se'ls va dir, van venir a dir, només és això, perquè, bueno, quan comences a explicar, al cap se te'n va assassinat, violència, bueno, de tot una mica. O sigui, la més directa, cap problema. Després, en el meu cas, els meus pares sí que va costar, la meva mare sí, però el meu pare ja va morir, però ell és el que estava més negatiu en tot això. Els seus pares, la seva germana, la meva germana, o sigui que en general la família més propera la resposta va ser bona. I això ajuda, clar, això ajuda i molt. Jo afegiria que els gendres, que també són sobrevinguts, que també amb tota la normalitat ja sempre ho han vist, i la nostra neta, que ara té 4 anys, avi, aquesta faldilla que portes, o quin color dus les ungles, i amb tota la normalitat. També volia preguntar-te que quan vas començar a vestir-te, no? Jo, en el meu cas, amb 8-9 anys, jo ja em vestia. No sé quan va vindre el moment de si era més jove, si va vindre quan ja tenies una edat més gran. Vestir-me i començar a fer servir roba poc abans del 2008. Però sempre havia tingut un poquet, per dir-ho d'alguna manera, que em cridava el fet de la roba femenina, la roba de dona. Però la pressió social en mi sempre ha estat molt forta, per dir-ho d'alguna manera, i no m'atrevia a res. Fins que al final em vaig començar a atrevir, vaig començar a comprar alguna cosa, em mirava i deia, estic bé, m'agrado, estic bé o no, això ja... Però que va ser poc abans del 2000, no gaire abans. Però que ja hi havia alguna cosa darrere que no expressava. Jo suposo que com totes passem per en Fem, almenys per mi és la part més important de la meva història, perquè si no hagués conegut en Fem, jo ara mateix tampoc seria aquí. No sé si per tu en Fem ha sigut alguna cosa especial, t'ha donat més empenta.
Sí, i tant, el fet de conèixer... A veure, hi ha moments en què ens veiem persones úniques. I, hosti, això només em passa a mi. Llavors, a la que descobreixes que hi ha més gent que està vivint amb les seves diferències, perquè no tothom vivim el mateix. Sí que tenim algo en comú, però cadascú porta un camí diferent, però quan veus que ja no ets l'única persona, la cosa canvia molt, clar. Ajuda molt a això, a empoderar-te, que és el fet final d'això. Jo tinc una pregunta, perquè llegint el llibre, que m'ha resultat realment fascinant, la manera de com aquesta transmissió d'aquest moment tan important que és de la descoberta pròpia i la de l'altra, no? De tornar a redescobrir a una persona, em va cridar l'atenció el concepte dels pactes. Els pactes que teníeu entre vosaltres. Fins i tot una discussió per una samarreta de tirants quan aneu de vacances, i em va cridar molt l'atenció tota aquesta importància a l'hora de respectar unes normes, uns pactes, uns espais, uns moments, i volia que m'expliquéssiu una miqueta com veu viure això, el tema dels pactes. Mira, el que va passar en realitat que quan ell va sortir de l'armari, com es diu habitualment, l'armari va ser tot el pis de casa nostra. Llavors què passava? Que a mi em grinyolava tot. Llavors em trobava de tot, pintaungles, em trobava vestits, roba interior, i jo no podia, és que el meu cap havia de fer un esforç gran per associar que tot allò que havia allà no era meu, que a més no m'agradava, vermells, colors que eren per mi horrorosos, que jo ho identificava segons l'imaginari de les pel·lícules que hem viscut i que coneixem, i que a més ho estava posant ell. És que em produïa una repulsa total. Llavors què vam fer? Uns pactes, de dir, bueno, doncs no pots escapar, jo no ho he de veure, ho guardes aquí, o només ho fas quan no estem a casa, quan tornem jo no ho vull veure. Però què va passar? Que això no funciona. Que no funciona, perquè és que és inviable, perquè les ungles, clar, que has de fer corrent treure-les, tornar-les a posar, jo que no me les pinto, l'altre dia me vaig pintar les del peu i la nena em va dir, àvia, t'has pintat les ungles com l'àvia avui. Vull dir que no, clar, és absolutament insòlit, però necessites temps. Jo només feia que dir, necessito temps, i la vida em va donar temps. Llavors aquell any que em va donar temps, i ell també li va donar temps, perquè a la crisi famosa del 2008 es va quedar sense feina, el qual vol dir que va tenir molt de temps, i jo, abans d'obrir el pany, era com, ara tinc que obrir la porta, què em trobaré, no? Em trobaré una tieta, em trobaré un concepte de noia adolescent, una nena joveneta, l'imatge de la prostitució, què em trobaré quan entri per la porta? Perquè clar, el cap és clac, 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 clac. I a poc, tot allò ho havia de guardar en una maleta. Vam pactar que tindria tot a dalt d'una maleta guardat a un altell d'un traster que tenim. I clar, jo quan obria la porta avisava, llavors ella es havia de canviar, clar, això va funcionar amb temps. Família més extensa, amistats... Sí, cap problema. Vull dir, perquè sempre el primer que van dir tots és que, vull dir, segueix sent la mateixa persona. Bueno, jo t'he de dir que el meu pare té 97 anys i fa 4, pobre, que comença a estar una mica demenciat, ara ho està bastant, però que passeja també per la Rambla del Poble Nou amb faldilles i amb vestits de tirats, agafat de bracet, que per mi és el francès i ja està, vull dir que vagi vestit com vulgui i que ole, perquè són persones grans. I la meva mare el mateix, amb 90, i la seva mare. Vull dir que cap problema, les amistats. I si una amistat ha caigut, no ha caigut per això, ha caigut perquè havia de caure, ja està. Que no hem tingut cap problema en aquest aspecte. I les nostres filles, al revés. Jo diria que fins i tot el fet de ser així et dona com aquesta cosa de ser una mica diferent i poder contribuir, doncs, com deia molt bé ara l'Ariana, a la millora de la integració social per no haver de parlar-ne ja. Perquè simplement ja soc i ja està, i sent ja és suficient, no? I ja arriba un moment que ja tots siguem com som i ja està, i formem part tots dels matins. I el procés no ho podem mantenir i conservar, perquè com a parella som parella, però sobretot
també som molt amics i formem molt bon equip a l'hora d'organitzar-nos, de casa, de viatjar, tenim coses comuns. Perquè si la persona no ho val i no tens res en comú, evidentment que ja no fas tot això. Tu treus de sobre i dius a per altra cosa. No m'interessa perdre el temps aquí amb persones que no m'aportin res. Vull dir que sí, és important. I Francesc, què has après sobre tu mateix a través d'aquesta experiència? No sé què. He après. Difícil. Se'm fa difícil respondre aquesta pregunta. Potser una de les coses que he après és a veure que és molt important creure en tu mateix, empoderar-te i viure i traient-te de sobre tots aquests condicionants que en el meu cas van estar marcant durant 50 i pico anys. Bàsicament seria això. Sí que m'ha tocat fer tot un treball de paciència, d'introspecció, d'acceptació, d'avançar. És que al final la vida venim aquí a tenir experiències i no és tan important el que et passa, és important el com la gestiones. Jo vaig ser conscient a partir d'un moment que jo estava creant un problema d'una cosa que en realitat no era més que una acció en concret. I llavors après moltes coses, t'obliga a sortir del teu confort i anar endavant, i no queda un altre que anar endavant. I la vida és massa curta per no viure-la com creguis que l'has de viure, o sigui que anar fent i ja està. I sobretot si les persones entre elles, és el que t'he dit abans, val la pena i s'entenen i formen un bon equip i s'estimen, endavant. Si no s'estimen de veritat i no formen un bon equip, deixa-ho córrer i canvia, o deixa-ho estar. Estàs millor sola a vegades, depèn de com. I teniu plans de futur? Mira, ara fer això que ho tenia pendent i viatjar. Ja estem els dos jubilats i començar a viatjar i res, i anar vivint la vida dia a dia, passet a passet. Voleu compartir alguna cosa més amb nosaltres que ens hagin deixat o... Jo que estic contenta quan la gent llegeix el llibre i em diu que li ha arribat, que li ha servit. Crec que és un llibre que no només és relacionat amb temàtiques de gènere, serveix per qualsevol experiència de la vida que et passi, que et necessites traspassar-la perquè t'està col·lapsant i que el trobareu amb les noies d'aquí de Sorotopia, que també farem a l'Anònims el mes d'octubre una presentació i que el podeu, i que sobretot a nivell, com que és la meva parcel·la, que domino més, la de docent, col·laboracions amb instituts, amb escoles, xerrades, que si us acut o coneixeu alguna persona, algun centre, algun lloc on pugui aportar, doncs que res, deixo aquí el contacte i que estem disposades a poder col·laborar-hi. Ara tornem un altre cop a aquest activisme que havíem parat fa 5 o 6 anys, perquè la pandèmia ho va parar tot i la nostra vida es va complicar molt també, però ara tornem a tenir el temps i les ganes de fer-ho. I que moltes gràcies d'haver-nos convidat aquí a Granollers. Gràcies a vosaltres per compartir. Bueno, jo, quan parlaves de la gent gran, jo ara parlaré per la meva experiència, no? Jo, la gent de 80, 90, que dius que venen d'un patriarcat, d'una guerra civil, és que no tinc cap problema. El problema tinc amb els joves. El problema tinc amb els joves. I que tenen tota la informació. Vull dir, a mi això no m'entra al cap, no? Una persona que venen de guerra civil, patriarcat, no tinc cap problema. Els joves, un Déu. I la gent jove, és que em fa por. No sé si vosaltres penseu el mateix o... Els joves ara estan vivint moments una miqueta... Bueno, han tingut unes vides molt confortables, penso, que han tingut tot molt fàcil i no han passat per moments difícils. Realment les generacions que ara tenen 17, 18, 20, i tot és immediatesa. Jo ho veig perquè les escoles, instituts i tot, tothom ho estem patint i veient-ho. Tenen un nivell com d'ansietat molt elevat, llavors radicalitzen molt les coses i tot ha de ser immediat, i com ells volen. El que no és així no encaixa.
no m'agrada generalitzar, perquè també hi ha gent maquíssima que aposta i que fa feina molt maca i que... Però els que estan com divagant molt i no tenen molt clar quin camí seguir, aquests són realment perillosos, perquè clar, la ment et fa molt males passades. I si el teu grupet doncs, està de moda ser el gallito i destacar perquè matxaques el que tu creguis, ho fan en massa i això és perillós. Però la tendència sembla que és bastant aquesta, per tant jo parteixo molt d'això, de que a les persones ens hem de respectar, empoderar i blindar-nos i parar-los. D'alguna manera s'han de parar o reconduir. Això en els instituts és molt important, aquesta feina, i que es facin xerrades, perquè aquests casos n'hi ha a tot arreu i la jovent se'ls trobaran de companys i se'ls trobaran a l'escola, de nens petits, i tots formem part de la societat, però és veritat que és un moment difícil. Una pregunta a la Xesca, vull dir, que si has patit alguna agressió física, verbal, perquè jo almenys aquí a Granollers he tingut 3 agressions físiques, no sé si tu has tingut alguna, o també, agressions físiques com verbals, No, mai. No dic que no m'hagin mirat malament, però com no els miro, sé que mirades n'hi ha, això ho tinc claríssim. I d'alguna manera vaig aprendre que el que no havia de fer, cosa que habitualment no fa ningú, és creuar mirades amb la gent. Caminem en una direcció i ja està. Però agressió, el que es diu agressió, ni verbal, ni física, ni res. És que clar, tu dius, jo faig com tu, jo no miro, però és que a mi les 3 que he tingut, és que quan m'he donat compte el tenia aquí. I ja me l'ha fotut. Vull dir, jo faig la meva, jo pràcticament també que però clar, però hi ha vegades és que no els veus, vull dir, et segueixen, i en ple dia, vull dir, les 9 del matí, que no fa falta que sigui de nit. Però a mi això em fa anar amb més ganes de seguir sortint al carrer i pues, seguir lluitant, no? A mi l'única forma de fer-me callar és fer un tret al cap, vull dir, això ho tinc clar. I donar-vos les gràcies, ha sigut un plaer, per la Carme com la Xesca, que ens ententem, i és un plaer poder-ho. Jo volia afegir donant-li, felicitar a la Carme i a la Xesca. Jo fa bastants anys que per sort els conec i passar un trànsit i superar-lo és complicat, ja ens ho han explicat, i això vol dir una cosa, que s'estimen molt. Gràcies. A vosaltres també, gràcies. Què tal? Això suposo que devia generar després un rancor o una ràbia, o com vau transitar això després com a parella? Mira, a mi en aquests moments és quan agafava la llibreta i escrivia allà. I escrivia i em contestava i em desahogava i li posava límits i li tornava i ens discutíem i ens enfadàvem i passaven dies i fins que a poc això va anar millorant. Jo no et sabria dir quin moment va millorar del tot o va deixar d'existir, va ser un procés i pel camí van haver-hi moltes discussions perquè això hem quedat així, no ho estem fent, però és que realment el que acabes descobrint i adonant-te és que no és que ho facin o no ho facin perquè com el que ha de fumar, perquè vinga, fuma i vull deixar de fumar i no, és que és així i ja està. És que és fer un clic aquí i costa molt fer aquest clic. Hi ha qui li costa molt, hi ha qui li costa, hi ha qui no el fa mai i hi ha qui el fa i quan l'has fet és quan dius, mira, estic veient-ho i això que abans m'irritava ja no m'irrita, ja no cal que entri en aquest pacte. Fins que ja et dic que vam desfer la maleta, vam penjar la roba a l'armari i s'ha acabat. I agafes el que vulguis i ja està. I el que jo a vegades em deixo, mira que això ja no ho portaré, tu vols provar-ho, pots aprofitar-ho, però com li faria amb una amiga, saps? Sí, no, m'ho quedo, ho donem, doncs ja està. Però va trigar, aquests pactes van ser el que li costa. Costa.
quan estàs en una situació, per mi, quan jo estava en aquesta situació, per mi aquests pactes eren limitacions, no deixen de ser limitacions, perquè el meu d'ells era augmentar, diguem-ho així, o seguir expressant-me i augmentar. Llavors, clar, em saltava molt, siguem realistes, perquè el que dic era una limitació. Com a tal, doncs no. No. Jo continuava i anava més enllà i anava. O sigui, aquesta va ser, bueno, i així, amb bronques, amb baralles i tot això, però bueno, era una qüestió d'evolucionar d'una manera o d'una altra. Una pregunta... Bueno, a veure, jo he escoltat moltes coses familiars. Bueno, us explico una mica, perquè jo tant la Cristina com la Xesca coincideixo en moltes coses. I jo soc aquí ara com a dona, però no entrava, en principi això, no entrava en els meus pares. A voltes allò nou ens sobta, amenaçant l'ordre del nostre món. Amb aquestes paraules, Laura Barbell, autora del documental Enfam, ens fa reflexionar sobre com s'estableix aquest ordre que estructura el nostre món i que es fonamenta en una normalitat imposada. Avui ens rebel·lem contra aquesta normalitat que ens tanca en una presó d'estereotips. Una normalitat que ens nega la possibilitat de mostrar i ser el que realment som. Aquest 28 de juny volem fer un pas endavant. Volem fer caure tots els murs que la nostra societat ha construït al llarg de la seva història. Murs invisibles que separen les persones i trenquen els lligams de solidaritat i empatia que l'ésser humà porta implícits en la seva essència. Avui ens unim, ens mirem als ulls i observem que sense idees preconcebudes, sense biaixos ni qüestionaments, allò que realment importa. Observem els somnis, les esperances, el desig de trobar la nostra manera de ser i estar al món, creant xarxes fortes que ens sostenen en els mals moments i ens acompanyen en les conquestes del dia a dia, caminant plegades cap a un futur millor, cap a ser una societat millor. El dret a existir, a ser visibles i respectades en una batalla de totes, que val la pena lliurar tots els dies de la nostra vida. Moltíssimes gràcies.